Cellers, Hola, Bernils. tinc un dubte. Digue'm. Tinc una pregunta. Fa setmanes que em ronda una pregunta que no sé respondre. Però en té moltes d'aquestes, eh? Sí, però una molt important, Cellers. Digui'm. Digui'm, Bernils. Per què tanta gent mira aquest programa? No ho sé. Però és que el mira molta gent. Per molta gent. Jo no ho entenc. No s'autobombos, que molta No, gent el mira. molta gent. Què fot la gent mirant aquest programa? No ho entenc, A les jo no 10 el miraria. A les 10 de la nit, D'un dimarts, quan mirant fan el house... dos calvos aquí parlant, Exacte. Lletjos, a més a més. Lletjos. sense guió, Sense res, perdent sense- el temps. sense cobrar. Exacte, aquí fent el tonto. Diu, quina colla de pallassos que arribeu a ser. però ens miren. Sí. Per què? Mira, diuen que entreté. Entreté. Sí. Miren, riuen, Sí. no entenem res, perquè aquest programa s'entén res. Nosaltres tampoc, no ho hem de dir. Millor que no s'entengui el que Millor que no diem. s'entengui el que diem altres Però vegades. jo també penso que agrada, saps per què? Per què? Perquè som lletjos? No. No, home, no, per això. Per descomptat. Perquè no tenim pretensions. Això també és veritat, veus? Perquè la gent a la televisió té moltes pretensions. Té moltes pretensions. La gent va d'una Que si som cosa, guapo, que si ai, se'm veu per aquest cantó, que si la dreta, que si les... Oi? posen que si maquillen, que no sé... no, és maco, vegi com la... No tenim pretensions, ens és igual. Ens és igual. Ni una. No. I a més aquí fem l'antitele. Jo tot el que ens van ensenyar a la universitat, perquè aquests senyors aquí on ens veuen a la universitat, que sí? Vam repetir constantment, però... Constantment, allò a les classes... Jo en sabia tota la carta del bar. Del bar. Coca-Cola. 160 peles, encara, l'ampolla. Si l'agafaves de llauna, 2 euros. Però si podies enredar perquè tenien un tio que no escoltava gaire bé... Li cardaves. Però sí, i me'n recordo que tot el que ens deien que havíem de fer a la tele, nosaltres no ho fem. No, és l'antitele. Ens en fotem de la tele. L'antitele, sí, però es queixen.